Yeah.
tothom. Gràcies per ser aquí, benvinguts a aquest concert de Nadal. Avui és un gran dia per nosaltres perquè celebrem el nostre 10è aniversari. Llegiré perquè no vull descuidar res ni ningú i m'anirà més bé. Estem molt agraïts a tothom que ha contribuït d'una manera o altra a fer que l'Escola de Música sigui una realitat consolidada després de 10 anys. Una escola de música és quelcom que no dona cap benefici econòmic. El benefici és immaterial, d'incalculable valor per a un poble, col·lectiva i individualment. Agraïm a tots els equips de govern que hi ha hagut durant aquests anys la seva voluntat de mantenir l'escola i especialment en David Aaron López, exalcalde, que era alcalde l'any 2006, perquè gràcies a la seva convicció de que una escola de música era quelcom bo pel poble, ara som aquí. I gràcies també als que l'han seguit, en Josep Maria Ginestà, el Sergi Pérez, l'Enric Vall de Vilaramó i ara en Joan Badia. Moltes gràcies a tots. Aquesta escola ha superat moltes expectatives, inclús les nostres. Actualment tenim 105 alumnes, 6 grups instrumentals, un de guitarra, un de corda, un de trompetes, un instrumental de vent amb piano i bateria, 2 cors, un infantil i juvenil. Durant aquests 10 anys hem fet activitats que l'any 2006 eren impensables. Concerts d'alumnes, cantates, intercanvis, hem creat un cicle de concerts, tallers de nadons, teatre musical, gralla, batucada, guitarra folk, musicoteràpia, un viatge curtet fins a Llançà i un altre més llarg l'any passat a la participació del Festival de Música al País Basc. Hem col·laborat amb diferents entitats del poble, a les quals agraïm molt la seva predisposició. També ho hem fet amb les escoles Bressol i Joventut, la qual ens va acollir en les seves instal·lacions els 2 primers anys. Moltes gràcies a totes dues escoles i a tots. Gràcies a les famílies per la vostra confiança, energia, il·lusió i ganes, a les que hi sou ara i a les que hi han sigut durant temps i han anat, han estat mentre els seus fills estaven aquí escolaritzats amb nosaltres. Gràcies a l'AMPA per la vostra implicació i predisposició i ajudar-nos sempre quan us ho demanem. Feu les coses fàcils. Per cert, apuntar-se a l'AMPA és molt xulo, molt divertit. Qui ho vulgui fer. Gràcies també a tot el personal de l'Ajuntament, a l'actual i al que hi ha hagut durant aquests anys, per la vostra dedicació i ajuda. Moltes gràcies també als reporters gràfics, que any rere any han vingut a gravar tots els concerts, a fer fotos, i gràcies a això hem pogut muntar aquest PowerPoint que avui anirem veient. Gràcies Ramon Fons, Pere Manovens i TV Callús. Tot això, però, ha estat possible també gràcies a l'equip de professors que hi ha hagut a cada moment. Gràcies a tots per la vostra suma. Vull fer un agraïment molt especial als 2 professors que varen ser els primers al meu costat. Amb ells varen fer el primer curs pilot l'estiu del 2006. Gràcies Marta Valero i Francesc Vallès. I també gràcies a tots els que van seguir. Carla Julià, Lluís Oliva, que està aquí avui tocant amb nosaltres, Xavier Vergués Botifoll, Maria del Lluc Colí, Carles Albors, Carles Ladron de Guevara, Joan Antoni Martínez, Alba Txer, Berta Torres, Quim Piqué, la Berta, perdó, també està aquí tocant amb nosaltres, Laura García, Júlia Pérez, Neus Tamayo i Angie Ríos. Tots ja formeu part de la història d'aquesta escola de música. I finalment, gràcies a l'equip actual de professors, perquè som això, un equip. Alguns de vosaltres ja fa 8 o 9 anys que sou aquí i per tant formeu part del passat i del present. Altres acabeu d'arribar. Tots sou l'energia actual i el projecte de futur. Gràcies, companys, per ser aquí. Aura Careta, Albert Moreno, Adriana Alzina, Belén Bernaus, Heribert Grifell, Joan Bruc, Lluís Ribalta, Roger Junyent. I gràcies Montserrat Oliveres, perquè gràcies també a la teva organització esplèndida podem gaudir d'aquest concert. Moltes gràcies a tots. I res més, gràcies a tot el públic i que present aquí, per ser aquí, que en puguem celebrar molts més i que ho puguem compartir. Ja sé que són moltes gràcies, però és que és l'únic que ens surt, agraïment. Passo la paraula a l'alcalde de Callús.
Bona tarda a tothom. Difícilment puc afegir res més del que ha dit la Carme. Únicament, sí que hauré de dir-ho, bueno, ho dic amb tot el cor, gràcies, Carme. Perquè em sembla que tot això ha estat possible, també i potser sobretot, perquè la persona que ha estat al capdavant, la Carme, doncs hi ha posat tot el seu saber, tot el seu entusiasme, tota la seva dedicació i tot el seu esforç. Per tant, a totes aquestes gràcies, al final, doncs hi hem d'afegir les gràcies de la Carme. Deixeu-me dir, només breument, perquè ella ja ha dit quasi bé tot i ara el que interessa és que puguem escoltar el concert que ens han preparat, només una petita reflexió. Aquests dies sentiu segurament a la ràdio i a la televisió un anunci que a mi m'ha agradat molt, que diu: la intransigència, la por, l'odi i el rancor no es curen sols, es curen amb cultura. És el que ens fa humans, el que ens fa diferents, únics. Fes cultura. I he pensat que per nosaltres, avui, especialment, la cultura és la música. I per tant, fem música, fem cultura i intentem que tots aquests mals i molts d'altres doncs se'ns en vagin de nosaltres mateixos i del nostre poble. Aprofito la vinentesa per desitjar-vos molt bones festes en nom de l'Ajuntament, però sobretot per agrair a l'Escola de Música tot aquest gran esforç que ha fet per preparar aquest concert i per tots aquests 10 anys de festa. I ara que comenci el concert. Bé, ja ha començat, però continuem gaudint. Gràcies.
pregunta. Thank you.
confieu en nosaltres com un element més en l'educació dels vostres fills? És evident que sense vosaltres no seríem el que som avui. Quan vaig entrar a treballar a l'Escola de Música, un professor meu, l'any 2007, que aleshores era company de feina aquí, em va dir: el secret d'un bon professor és estimar els seus alumnes. I això és el que fem tots, dia rere dia, perquè tot el que organitzem és pensant en els nens i nenes que tenim a l'escola, més enllà de les limitacions burocràtiques o econòmiques que ens puguem trobar. Creiem fermament en la necessitat d'una educació musical de qualitat per tots els nens i nenes, perquè la música ens ensenya uns valors i una humanitat que avui en dia és difícil de trobar en altres àmbits. La societat actual ens acostuma a la immediatesa de les coses i ens allunya de l'esforç. La música ens ensenya l'esforç del dia a dia, aconseguir la perfecció, escoltar i respectar l'altre, a captar els sentiments de l'altre i canalitzar les nostres emocions. Tot això ho té molt clar una persona que està entre nosaltres i que ara li demanem que s'acosti, que és la Carme, i que vingui fins aquí davant, perquè si la Carme no cregués en això, no sé com aquí. Gràcies te les donem des de tot el col·lectiu de l'Escola de Música. Em sembla que tenim uns nens preparats en algun lloc per entrar. I també donen les gràcies i t'han fet una postal molt bonica. I ara, si m'ho permeteu, donaré la paraula a dues persones molt especials. Una és la Berta Torres i l'altra és Laura Careta, que et volen dir unes paraules. Recordo quan la Carme em va parlar per primer cop del projecte que tenia en ment. Volia crear una escola de música al seu poble, a Callús. Els seus ulls parlaven d'un projecte que ella ja visualitzava com si fos real. Li brollava dels ulls en forma d'il·lusió, de ganes d'educar i de passió per convertir el seu infinit amor envers la música. Va ser d'allò més fàcil deixar-se endur per la seva empenta. I tot allò va resultar ser l'inici d'un viatge durant el qual, en tot moment, la Carme va saber crear un bon ambient. Una manera de fer que defineixen a la perfecció el per què els que hem treballat en aquesta escola la sentim tan especial. Sabia crear confiança, deixava espai, opinava i demanava opinió. Valorava l'esforç i sabia com fer-ho perquè tothom a l'escola sentís el projecte una mica seu. I així va ser, fins avui. Tots els que hem tingut el privilegi de formar part de l'Escola de Música de Callús ens sentim una miqueta a casa quan som aquí. I això, el saber crear sentiment i nostàlgia envers un projecte, no és una cosa que pugui fer tothom. Alguns d'aquests professors, d'aquells primers mestres, encara hi som. D'altres han marxat i d'altres han arribat. Creant amb el temps una bonica família, unint-se lligams de feina i amistat, compartint moments dolços, ideant projectes i aventures, superant adversitats i passant bones hores i bones estones treballant de valent per les nostres famílies, pels alumnes i pel poble. I ha estat així sobretot perquè l'amor i l'entusiasme que sents per la música s'encomana. Perquè tens la capacitat de ser tot arreu, pendent de tot, i encara et queda temps per demanar-nos com estem i compartir-nos com estàs. Perquè 10 anys d'escola i més de 100 alumnes matriculats no es fan així com així.
perquè és un plaer acompanyar les persones, grans i petites, en el seu aprenentatge musical i enriquiment humà. I perquè aquell granet de sorra s'ha fet turó. Per tot això et volem dir-te gràcies, Carme. La veritat que això sí que jo no tenia previst. Moltes gràcies. Jo volia, abans de l'última cançó, de fet volia dir-vos bon Nadal i donar unes últimes gràcies als que m'havia descuidat, que eren a tots els alumnes. A tots els alumnes que han actuat avui i els que ja compraran tot el temps a l'escola de música. Que igualment moltes gràcies per l'actuació i moltes gràcies per aquest detall. Gràcies a tothom. Bon Nadal. Ai, Carme. Molt bé, com a Ajuntament, moltes gràcies a tots els que heu fet possible aquest petit miracle que és l'Escola de Música Municipal de Callús. Però sobretot, i de manera molt especial, moltes gràcies, Carme. I hem volgut tots, l'escola i l'Ajuntament, que guardessis un petit record en forma de placa que et fem entrega ara mateix. Senyora Carme Botifoll, en agraïment per la seva dedicació a l'Escola Municipal de Música, Ajuntament de Callús, Escola Municipal de Música, Callús 23/12/2016. Moltes gràcies a tothom. L'última cançó, poden pujar a l'escenari. Thank you.